Entre silencis. El teixit d'una conversa d'educació i psicologia. Benvinguts al nostre primer podcast. Ens fa moltíssima il·lusió. Som en Marçal Castaln i la Gisela Colell, psicòleg i mestre. Des del moment en què sorgeix la vida a les profunditats dels oceans primigenis, es dona un fet insòlit i fonamental en tots els organismes: la separació entre l'individu i el medi, l'ésser viu respecte al seu ambient. Des de la primera cèl·lula fins l'ésser humà, tots depenem d'un equilibri constant i precís entre allò que hi ha dins nostre i allò que hi ha fora. Com la cèl·lula, nosaltres i tots els animals compartim aquesta necessitat de mantenir l'equilibri de tots els nostres processos interns, ja siguin biològics o psicològics. Parlem de l'homeòstasi, un nom científic que dona sentit a la nostra recerca constant de regulació i benestar. Ja sigui una cèl·lula ancestral enmig de l'oceà, un roure centenari, un estol de pardals o un infant acabat de néixer, la nostra vida, els nostres processos vitals, el nostre aprenentatge, vindrà marcat per aquesta tendència constant de recerca de l'homeòstasi. I així doncs, Marçal, quin és el tema d'avui? Bon dia, Gisela. Doncs, sí, ben bé, avui el que parlarem és sobre els processos naturals de la vida, no? Una mica tots aquests processos que potser en un principi venen marcats per la biologia, per els éssers que som, per als animals que som, no? Però després també una mica com per la nostra psicologia, per la nostra manera d'interpretar el món i de viure, no? Llavors, el que anirem veient és que tots aquests processos naturals de la vida tenen molt a veure tant amb l'homeòstasi, amb el que parlàvem en aquesta introducció, com amb els equilibris, no? I aquest equilibri, a veure si ens en podràs parlar una mica, Gisela, ve molt marcat per la interacció, no? entre el que és l'exterior i l'interior, el dins i el fora, no? Exactament. De fet, hi ha una branca de la pedagogia que s'interessa molt per la biologia humana, perquè al final la matèria, per dir-ho així, amb la que tractem, són els nens i les nenes, la infància, per tant l'ésser humà. I, de fet, ho rebem a partir de pedagogs molt importants de referència, però que han begut de biòlegs que ens parlen de processos de vida. I una de les premisses amb la qual partim és que la condició perquè es donin processos de vida, que després veurem que són molt similars als processos d'aprenentatge, per no dir el mateix, és que un organisme interactuï amb el seu entorn. Tenim diversos autors que ho expliquen, i que a partir d'aquí són pedagogs que han pogut desenvolupar unes pedagogies, unes metodologies d'ensenyament i aprenentatge tenint en compte això. Ja parlarem també de com ho entenen diferents escoles i fins on volem arribar nosaltres, perquè no és tan senzill poder dir que l'aprenentatge surt de dins i prou. És un titular en què voldríem aprofundir una mica més en aquest podcast i en aquesta conversa que estem tenint. Total. Una mica el que voldríem mirar des de la pedagogia és aquesta relació entre el món interior d'una persona i el món exterior, que és aquesta condició que hi ha d'haver, aquesta interacció en aquest món intern i extern perquè es donguin processos de vida i d'aprenentatge. I oi que tenim un referent molt petit, no?, sobre la biologia que després podem extrapolar a un organisme més gran, Marçal? Exacte, sí, vull dir, tal com hem vist en la introducció, de fet, aquesta interacció entre lo intern i lo extern, no? entre l'individu i l'ambient, és una interacció que ja ve donada des del propi origen de la vida, no? Precisament la cèl·lula, o sigui, és el primer organisme, diguem, que està aïllat del seu entorn, no? I que té unes necessitats de subsistència, d'homeòstasi, d'equilibri, d'interacció i també d'aprenentatge fins i tot, no? D'aquesta necessitat de rebre coses de l'entorn i de donar resposta, no, a l'entorn i d'anar-se adaptant constantment a això en una mena
orquestra, no? D'interacció constant entre el que hi ha dins i el que hi ha fora. Clar, de fet, el que hem pogut veure de la cèl·lula és que té com dos moviments, no? El moviment de protegir-se, del caos de l'exterior, però que alhora, per sobreviure, no només es pot quedar ella dins internament protegida, sinó que ha de poder interactuar amb aquest entorn. I hem estudiat que hi ha una membrana semipermeable, que és la que permet aquesta interacció i protecció alhora, no? Exacte, sí, de fet a la membrana de les cèl·lules és on hi ha els canals, diguem, que són com portes, no? Que deixen o no deixen entrar allò que a la cèl·lula li interessa, no? I és per on també la cèl·lula extraurà tot allò que excreta, no? Tot allò que no vol. I de fet és una mica com un inici del que seria per nosaltres ja el sistema nerviós, no? Perquè quan parles tu de l'interior dels infants, a mi el que em ressona com a psicòleg, com a amant de la neurociència, és precisament que aquest interior realment és tant el nostre cos, no? Com el nostre sistema nerviós. O sigui, aquesta interacció ve donada de l'entorn amb l'individu cap al sistema nerviós, no? I si ho veiem des de la perspectiva filogenètica, des de la història, des de l'inici de la vida fins ara, no? El que veiem és que des de la cèl·lula, que ja es va separar del seu entorn per esdevenir un individu, un organisme separat, no? del seu medi, fins ara el que hem anat veient és que simplement aquesta relació entre organisme, entre individu i entorn, simplement s'ha anat perfeccionant, s'ha anat fent més especialitzada, s'ha anat divergint, no? Però en realitat s'ha conservat la base, que és hi ha una interacció entre el medi extern i el medi intern a partir d'uns recursos que té l'organisme, no? En el cas de la cèl·lula seran els canals i en el cas de les persones o de qualsevol animal, no? Serà tant tot el seu cos com el sistema nerviós, com el seu comportament. Clar, aquí se'm genera aquesta pregunta, no? De que potser amb la cèl·lula és més fàcil d'entendre perquè és un organisme molt petit i a més, no, amb aquesta idea, que és la que s'agafen molts pedagogs, de que és la pròpia cèl·lula la que decideix a través d'aquesta membrana semipermeable què permet entrar i què permet protegir, no? Què protegeix. Aquesta idea com de decisió pròpia d'aquest organisme petit. Però la meva pregunta és, quan l'organisme és més gran, és a dir, quan parlem de la persona i l'entorn és tot el nostre context on vivim, el que em surt és com que aquesta membrana més gran, que potser podríem imaginar-nos-la com si fos la pell, ha estat com ferida, no? Perquè l'entorn nostre és molt caòtic i molt directiu i trobo que sovint no és favorable, diguéssim, per protegir aquests processos de vida. Sí, bé, quan deies això de la pell, no? A mi el que em ve és precisament tots els nostres sentits, no? Són com unes extensions d'aquesta membrana de la cèl·lula, o sigui, tant els ulls, el nas, el gust, no? L'oïda, tots són extensions de lo que en un origen serien els sensors de la cèl·lula, no? I tot això configura les nostres eines de relació amb el medi. I si anem una mica a una zona més sociològica o més psicosocial, no? Sí que és cert que hi ha molts processos naturals, no? de la nostra vida que estan completament modificats o interaccionen amb les normes socials, amb la cultura, amb les maneres que tenim d'educar, no? amb tot el que la nostra societat ha anat marcant com ha de ser, però potser molts cops precisament va en contra o dificulta molt
com haurien de ser realment els processos naturals de la vida, no? Clar, i llavors com ho fa el cos, per dir d'alguna manera, el nostre organisme per equilibrar aquest caos extern amb el món intern que necessita cuidar també? Bueno, aquí ja entrem això, precisament el concepte de l'homeostasi, no? Que parlàvem al principi, que en les cèl·lules és una tendència de mantenir l'equilibri químic o electroquímic entre el que rep i el que dona, entre el que té a dintre i el que passa al medi extern, no? Doncs amb els éssers humans aquest concepte d'homeostasi, a més que cada una de les seves cèl·lules el té, doncs com a cossos, com a organismes, com a persones, també el tenim, i no només biològic, no només s'aplica en l'àmbit mèdic, sinó que en la psicologia l'homeostasi també és un concepte que s'aplica, que existeix, i parlem d'homeostasi, de trencament de l'homeostasi quan hi ha un trencament de l'equilibri dels processos psicològics, no? Un exemple per explicar com s'aplica el concepte d'homeostasi, no només a nivell mèdic, biològic, sinó també a nivell psicològic, per exemple, no? Podríem pensar, jo què sé, en el dol, per exemple, no? Que és un procés natural de la vida, és algo que tothom hi passarà, tothom tindrà alguna pèrdua al llarg de la vida. Doncs al llarg del dol el que ens passa és que es trenca aquest equilibri psicològic, no? I es genera un malestar, es genera una tensió, es genera una tristesa, una frustració, ràbia, no? Tenim moltes emocions relacionades amb el dol. Llavors, al llarg d'aquest procés, simplement el que intenta l'organisme, tant a nivell biològic també, vull dir, perquè al final lo psicològic també és biològic, no? Com a nivell mental, a nivell psicològic, el que s'intentarà és recuperar una mica aquest equilibri, tornar al benestar, no? Al llarg de tot el procés del dol. Per tant, el que en realitat anomenem dol és un inici, un trencament de l'homeostasi, de l'equilibri, del benestar psicològic, per fer tot un recorregut d'acceptació de la pèrdua, no? Per poder recuperar un altre cop aquest equilibri. Però és molt important també tenir en compte que aquesta homeostasi no vol dir tornar com abans, sinó recuperar un equilibri com es tenia abans, però no és el mateix equilibri, és un equilibri nou, perquè òbviament després d'una pèrdua ningú torna a ser la mateixa persona, no? Això és interessant, és una mica la idea d'evolució, no? També? Exacte. Sí, vull dir, és que la natura mai és estàtica, no? O sigui, si parlem d'equilibri, el que parlem és de recuperar aquesta estabilitat, no? Però per recuperar-la potser no és a través de les mateixes vies que sempre, sinó és trobar noves maneres d'estar en equilibri. I trobo que, per exemple, això, el que deia el dol, és un bon exemple de ok, aquesta pèrdua hi serà, i el dolor de la pèrdua hi serà probablement sempre, no? Però jo trobo noves maneres d'afrontar la realitat i de sostenir aquesta pèrdua amb aquesta nova condició que tinc, no? I un cop s'acaba el dol o un cop es fa el procés més central del dol, doncs es genera un nou equilibri on es pot sostenir aquesta pèrdua i es pot acompanyar. Clar, això em ressona també si penso en exemples potser més pedagògics, la idea d'evolució, la idea de canvi, de procés, no? I entenent el procés de vida igual o similar a un procés d'aprenentatge, perquè també per aprendre, igual que la cèl·lula per sobreviure, necessitem estar connectats amb el nostre món interior i alhora interactuar amb l'entorn. I l'altre dia, per exemple, amb les alumnes de la carrera d'educació infantil em parlaven d'un exemple de quan els infants passen d'escola bressol a escola infantil, no? A P3, a 3 anys,
hi ha un procés d'aquestes edats que és el control d'esfínters i és un procés de vida, no? I alhora d'aprenentatge. I sí que és un exemple d'infància que quan són tan petits està més relacionat amb la biologia, potser, amb aquests canvis biològics, però ho podem transportar també després de processos d'aprenentatge més grans, de quan són més grans. I bé, explicaven aquest procés com ha de ser, com s'ha d'acompanyar, i em va ressonar molt aquesta idea del món de fora i el món de dins, no? De que cada infant té el seu procés, el seu ritme, que en general cap als 2-3 anys comença a haver-hi un control d'esfínters, i com de vegades el món extern ens obliga a que aquests processos siguin més ràpids o siguin fets d'una manera poc respectuosa cap a aquest món intern, no? I pel que sigui, explicaven doncs, perquè quan entren amb 3 anys a l'escola de vegades es demana que no portin bolquers i coses d'aquestes de la nostra societat que no tenen massa en compte els processos interns. I llavors és trobar aquest equilibri, aquesta balança entre el món intern i el món extern. No podem només respectar el món intern perquè a l'extern també hi vivim i també interactuem, no? La reflexió que volem arribar una mica és de dir, d'acord, el món intern té uns ritmes, uns processos, i el món extern uns altres. Com ens trobem en el cas del dol, en el cas dels esfínters, en altres casos, altres exemples, sobretot si pensem en l'escola, en processos d'aprenentatge, continguts, etc. Necessitats de la infància, no? Com ho fem perquè hi hagi aquest equilibri? No és fàcil i penso que hem de tenir com clar, primer, com és aquest món intern. Primer conèixer molt bé cada infant, què necessita, en quin moment està, en general, per edat d'infància i com és cada individu, no? Després, analitzar molt bé el context on estem, en aquest moment doncs, a casa, si és la família o l'escola, el mestre. I coneixent aquest context extern i coneixent les necessitats internes, fer de vincle, no? Sobretot si som els adults que estem en relació a això, fer com de pont entre aquest món extern i aquest món intern. Amy Pickler, per exemple, ja que estem parlant d'aquests processos, que va ser una fantàstica pedagoga que va estar a càrrec d'un orfenat a Budapest, de l'Institut Loxi, deia que era important donar un entorn favorable als infants perquè creixessin amb salut física, emocional i cognitiva, no? La globalitat de la persona. I des dins de l'orfenat el que va intentar proporcionar més va ser un vincle afectiu segur, perquè al final això és el que també ens tira endavant. I recaic amb aquesta figura de l'adult que està de pont entre aquest món extern i aquest món intern, que permet que aquests processos es puguin dur a terme de la millor manera possible, no? On estem, en aquest moment doncs, a casa, si és la família o l'escola, el mestre. Sí, perquè al final quines són les condicions favorables o quin és l'entorn favorable? Home, podem intentar que l'entorn sigui el més favorable possible per acompanyar aquests processos d'aprenentatge i de vida, no? Però no ho podrem fer tot i llavors la figura de l'acompanyant, com dius, doncs que és important. I que aquest acompanyant entengui que mai és possible dirigir un sistema viu d'alguna manera. Això ho diuen diversos autors com Asman, Maturana i Varela, que hem estat llegint sobre aquests temes, sinó que el que pots fer és pertorbar-lo. Pot sonar molt greu, però realment entendre que el del món intern és molt fort i que té molta força i per tant molta presència i que si el volem manipular perquè s'adequi i s'adapti a aquest món extern, ho podem fer. Podem fer quan amb 2 anys entri a l'escola de P3 amb control d'esfínters. Ho podem aconseguir, els nens s'adapten. La manera és com ho fem i què permetem, què no permetem per jugar amb aquest entorn, no? De vegades no sabem si és millor respectar aquest ritme intern de que aquest infant necessita un temps més llarg per poder-se treure els bolquers, que segurament sí, si mirem només el món intern, però resulta que el món extern ens està dient que hi ha uns pares neguitosos, que hi ha una mestra neguitosa i potser acompanyant-lo en aquest procés una miqueta més ràpid de treure els bolquers, que per tant no estaríem respectant el món interior, però respectem més el món exterior i per tant aquesta mestra, aquests pares estan una mica més tranquils i l'infant també, d'alguna manera, no? Clar. I és trobar aquest equilibri. No és tan fàcil, no és tan senzill, no és una fórmula màgica, és com aquest acompanyant va veient entre el dins i el fora com acompanya això. Trobo que el que dius és molt interessant perquè parla de trobar la fina línia,
el delicat equilibri entre només fixar-te en lo de dintre o només fixar-te en lo de fora, no? Clar, Com exacte. prioritzar al màxim el que potser biològicament o per etapa o per individu necessita aquesta persona en aquell moment i ho maximitzes i fas que això sigui la prioritat central, no? O prioritzar al màxim les demandes de la societat i fer-les encabir i amotllar-lo a això per por a que tingui repercussions el fet de que no encaixi, no? Però clar, la resposta està en trobar un equilibri entre què acompanyar, no? Amb això. Trobo molt interessant això que dius de no només fixar-nos en lo interior i no només fixar-nos en l'exterior, no? Perquè no és blanc o negre. La idea seria trobar un gris. I aquí podríem trobar amb l'escola, de vegades, també extrapolant-ho molt, una escola molt tradicional que mira només per el món de fora, que podria ser una escola de continguts, que d'alguna manera no es mira gaire, no? Els nens i les nenes podria dir, doncs mira, ara avui dia tal, a aquesta hora toca aprendre això perquè jo ho dic, no? I això et servirà per un futur. És una manera molt simplista de descriure l'escola tradicional, però podria ser una escola que només mira el contingut exterior, el món extern. I després trobem altres escoles, de vegades dites alternatives, amb molts altres noms, que sovint també cauen en el pecat de caure només mirar en lo interior. I només, d'alguna manera, estan interessades en els processos aquests interns de vida dels nens i les nenes o dels infants que acompanyin, no? Allò interessant de l'escola innovadora, que en parlem tant ara, de l'escola del segle XXI, per mi seria poder casar, poder fer de pont entre aquests dos mons. És a dir, que les persones que estan en edat de desenvolupament puguin conèixer a elles mateixes què necessiten, com són, quines potencialitats tenen, quines ganes tenen d'aprendre, quines curiositats, en què són bons, no? Potenciar molt aquesta part interna, més humana, però alhora ser conscient que estem en un món extern molt caòtic, cada vegada més advers, no? I poder fer un pont entre aquestes dues coses i que, per tant, de vegades, com dèiem amb l'exemple dels bolquers, de vegades hem de poder, potser la paraula no és prescindir, però ser conscient de quin procés estic vivint de vida i quines necessitats tinc, tenir-les clares però poder-les posar en un segon pla perquè de vegades necessito sortir al món de fora i necessito aprendre uns continguts concrets o passar per alguna cosa concreta, no? Al final, diuen alguns autors també que un entorn favorable és aquell que és social amb qualitats humanes per madurar humanament. I amb això hauríem de poder resumir aquesta escola de vida que acull les persones com són, amb la seva diversitat, amb els seus processos, les seves necessitats, vinculades sempre en aquest món extern, com la cèl·lula, que necessita dialogar-hi, necessita també per conèixer-se a ella mateixa, no? Per mi aquesta seria una mica la conclusió d'aquesta conversa. Totalment. Com ho veus? Moltes gràcies, que bo. I tant. Doncs si et sembla, ho deixem aquí. Amb aquesta complexitat que ens brinda la vida, ens endinsem en el món de la comprensió i de prendre consciència del món de dins i del món de fora, per veure com de necessitat està el món interior de mirar-lo i cuidar-lo, i que fent-ho ens ajudarà a entendre i a estar en el món exterior aparentment tan caòtic. Que veient aquest equilibri tan fi entre el dins i el fora no ens espanti, que no ens enfadi, que no ens faci sentir malament o jutjats, perquè no comprenem un o altre món, que sigui, en tot cas, un procés d'aprenentatge, altrament dit, un procés de vida. I volem agrair a qui ens heu donat un cop de mà per aquest podcast. L'Ignasi Figueres pel primer impuls, especialment en Dalmau Boada per l'equip tècnic i la masterització, a l'Arnau Figueres per l'assessorament de so, a la Marina Colell pel disseny d'imatge i també pel suport i il·lusió que heu brindat els primers en saber de l'origen d'aquest projecte.
Si us agrada el nostre contingut, ens podeu donar suport a través de Patreon, on hi trobareu material premium com ara vídeos d'aplicacions educatives pràctiques de tot allò que parlem, bibliografia ampliada, entrevistes, preguntes i respostes directes i molt més. Corten. Corten, toma, 80.